Hola lectors, què tal? Jo bé, aquí confinat, m'he posat guapot amb camisa i tot. És d'aquí no ho oloreu, però m'he ficat perfum perquè és una ocasió especial aquesta. És la primera ressenya que penjo en aquest canal a Entre Lletres. I també, per què negar-ho, perquè porto com 3 dies en pijama, anant de tirat per la vida. I avui m'he dit, arregla, com si anessis a una reunió important. I m'encanta perquè la primera ressenya d'aquest canal s'ha ressenyat d'un llibre que m'ha encantat, d'una escriptora que em té el cor absolutament robat. Benvinguts a Entre Lletres. Hi ha odis que es transmeten de pares a fills. Nens de 3 i 4 anys i 9 i 10 que entenen les converses dels adults encara que els adults no s'ho pensin, que capten un gest d'animadversió, una mirada d'antipatia, que com els gossos noten el subtil canvi d'olor dels seus pares, la sobtada alteració en la respiració després d'un fet específic, d'una interacció concreta, de l'aparició d'algú, i es fan seu l'odi, se n'apropien i el comparteixen per amor i lleialtat i pertinença al clan. Vull aprofitar, abans d'entrar pròpiament en el llibre del que us vull parlar en aquesta ressenya, parlar d'un canal de literatura que ha obert ara ja farà com un mes, que es diu Literatura Enterat. Us deixo el link per aquí dalt. Qui està darrere d'aquest canal és en Jordi, que he tingut el plaer de conèixer-lo per WhatsApp. Evidentment no ens hem conegut físicament perquè estem confinats, estem en un context de pandèmia mundial i doncs no és un bon moment per conèixer físicament a ningú. Però sí que ens hem conegut per WhatsApp i us asseguro que és molt bon tio, que li apassiona la literatura i què collons, que ens hem de cuidar una mica, no?, entre els canals de literatura en català, que són poquets. Així que, sisplau, aneu al seu canal, subscriviu-vos, comenteu-li i doneu-li molt d'amor. Fa unes setmanes us parlava en el canal en castellà, a Trotalibros, d'una novel·la que m'havia encantat, guanyadora del Premi Llibres Anagrama, que era Canto jo i la muntanya balla, d'Irene Solà, i em va agradar tant, em va deixar tan impressionat, que de seguida vaig anar a buscar què més havia escrit la Irene Solà. I de seguida vaig trobar que la seva primera novel·la va ser publicada amb l'altra editorial i de fet va guanyar el Premi Documenta de l'any 2017 i és Els Dics. I aquesta és la novel·la de la que us vull parlar en aquest vídeo. Els Dics és una novel·la que en molts sentits pot recordar Canto jo i la muntanya balla, en primer lloc, evidentment, perquè ha estat escrit per la mateixa escriptora, però Solà té una veu tan única i sap traslladar tant al lector aquest paisatge rural, no? Aquests personatges tan especials, però tan fugaços de les seves novel·les. Doncs Els Dics, en aquest sentit, recorda Canto jo i la muntanya balla, però com una espècie com d'assaig general, abans d'escriure Canto jo i la muntanya balla, i és sumament difícil fer un resum, fer una sinopsis d'aquesta novel·la, perquè són tot petites anècdotes, petites històries, petits personatges, però potser si alguna cosa uneix tots aquests petits instants narrats, tots aquests personatges fugaços, seria l'Ada, que m'atreviria a dir que és l'alter ego de la mateixa Irene Solà. I és una noia que acaba de tornar d'Anglaterra, ella és d'un poble rural de Catalunya, tota la vida havia viscut allà i va decidir anar-se'n un temps a Anglaterra. I quan se'n va anar a Anglaterra va deixar sol al poble el Vicenç Ballador fill. El Vicenç i l'Ada tenien com una d'aquestes amistats des de la infantesa que es converteixen ja en amor quan es tornen adults. No sé si sabeu del que us parlo, ja us imaginareu el que suposa una separació com aquesta, sobretot a una parella que han crescut junts i que sempre han viscut al poble. El Vicenç és pagès, o és d'una família de pagesos del poble. Hi ha moltes coses que se li escapen d'Anglaterra, del nou món de l'Ada, però la narració sobretot es centra quan l'Ada torna d'Anglaterra i es retroba amb aquest poble, es retroba amb el Vicenç Ballador, es retroba amb el món que va deixar quan se'n va anar a Anglaterra i descobreix que no ha tornat la mateixa Ada que se'n va anar. I precisament això és el que l'impulsa, jo crec, a voler escriure un llibre, entrevistant-se amb molta gent del poble, preguntant a ser mare, preguntant al pare del Vicenç Ballador, per recopilar instants, històries, anècdotes del poble i anar teixint una novel·la, una història feta d'històries que presumiblement és Els Dics. I això és Els Dics, bàsicament. És una suma d'històries, d'anècdotes, una narració que salta constantment en el temps, en l'espai, en diferents personatges i que respira aquesta llibertat que ja respirava
arribar a Canto jo i la muntanya balla. Aquesta llibertat de que, de sobte, a través d'un comentari, per exemple, en un vídeo random de YouTube, és capaç de teixir una història feta d'imaginació de la persona que ha escrit aquest comentari aparentment banal. Aquesta llibertat és la que em té el cor robat de la literatura d'Irene Solà. Salto amb ella, em sento molt a prop de tots els personatges que construeix, em sento molt a prop del seu català, em sento molt a prop d'aquest món, d'aquest paisatge que construeix en les seves històries. I sens dubte, i de la mateixa manera que ho he dit d'un altre escriptor en l'última ressenya de Trotalibros, us el deixo per aquí dalt, Irene Solà també crec que té una veu molt especial i que té coses a explicar. I de fet crec que ens explica la mateixa cosa tant als dics com a Canto jo i la muntanya balla. Però si ja a Canto jo i la muntanya balla hi trobava a faltar cert rumb, certa direcció de la història, llegint els dics he descobert que precisament a Canto jo i la muntanya balla Irene Solà ha millorat molt això, perquè en la seva primera novel·la jo no m'atreviria a dir ni tan sols que hi ha una història en si, i si és estar tan descentralitzada, se'n va tan constantment per direccions diferents, que el que trobes aquí és més un totum revolutum literari, un caos vell, un caos que disfrutes si ets dels que disfruten d'un caos, però un caos al cap i a la fi. És a dir, si tu vas als dics buscant una història, amb la seva introducció, el seu nus i el seu desenllaç, no trobaràs. No hi és als dics. Els dics és un d'aquests llibres més per disfrutar del viatge, de la literatura en si, que per on et porta aquesta història pròpiament. Els dics, al igual que Canto jo i la muntanya balla, no és un llibre que es llegeix, és un llibre que es devora amb una fam i amb una set, amb un sentiment, que és que només parlar d'aquesta novel·la ja m'entra gana. Irene Solà desperta una set, una gana, un sentiment, una intensitat en les seves novel·les increïbles. En els dics va combinant capítols d'històries pròpiament amb uns capítols força especials, sense títol, que centren més en la història de l'Ada, del Vicenç Ballador, de tots aquests personatges que potser són els encarregats d'unificar tota la novel·la, i ho fa amb un recurs literari que no havia vist mai en ningun llibre, que és anar narrant com si el narrador t'ho anés ensenyant, com si ho anés exhibint. Per exemple, les primeres frases de la novel·la són simplement aquestes. Aquesta és l'Ada. Aquestes són les tecles de l'ordinador de l'Ada, que esperen amatents l'envestida. Aquests són els dits de l'Ada que escriuen. En Lluís es va despertar perquè tenia un sentit de protecció i responsabilitat cap a la casa i les seves coses molt desenvolupat. No? T'ho va ensenyant. Aquesta és l'Ada. Aquesta és l'Ada escrivint. Aquestes són les tecles de l'Ada. Aquest és en Vicenç Ballador. Aquest és l'arbre en el que recolza el Vicenç Ballador. Jo què sé. Però que em va agradar molt. Em va agradar molt. Trobo que aquests recursos aporten una frescor a la literatura impressionant. Que m'agrada. Que m'agrada. Sí. En definitiva, que Els dics és una novel·la que m'ha encantat. He gaudit molt. Et trasllada una llibertat literària conjuntament amb un ambient, com és el de poble. És com una barreja entre Canto jo i la muntanya balla, sobretot en l'estil, però en contingut em recordava Primavera, estiu, etc. de Marta Rojals, no? Aquest retorn al poble, aquest retorn a les arrels, descobrint que tu has canviat molt des de que te'n vas anar del poble, retrobant-te amb les històries, amb aquest món que tu una vegada vas rebutjar, aquest món del que tu una vegada vas fugir, però que ara t'abraça i que et retrobes, et reconcilies amb els teus orígens. Però sí que és cert que amb Canto jo i la muntanya balla crec que Irene Solà va fer un pas endavant. Tot i que també és una història molt descentralitzada, sí que té més rumb, sí que té més el propòsit de traslladar-te un paisatge a través del temps, i els dics, potser en aquest sentit, és més el graó que va permetre a Irene Solà arribar a Canto jo i la muntanya balla. Un altre problema, però que sincerament em fa una mica de vergonya, és que jo he tingut certa dificultat amb els personatges d'aquesta novel·la. Hi ha molts noms, es barregen, fa salts en el temps, i he de reconèixer que jo, o sigui, fins i tot em vaig fer aquí un petit esquema per no perdre'm en tantes famílies i tants personatges i tantes generacions. Jo crec que aquest és un tema més meu, que no dono per més. Tinc aquí dintre una sola neurona que no dona més de si, ja normalment li cau tota la feina a ella perquè fa temps que està sola aquí, intentant portar endavant tot això, i ara a més amb el confinament no sap gestionar totes les angoixes i tots els seus fantasmes, així que demano comprensió. És el mínim que mereix, crec jo. Per tant, jo el que us recomanaria és llegir Canto jo i la muntanya balla, us deixo la ressenya per aquí dalt, i si us agrada, anar a pels dics, perquè si gaudiu de Canto jo i la muntanya balla, n'estic seguríssim que també gaudireu dels dics, perquè la veu, la literatura d'Irene Solà és inconfusible. És d'aquestes escriptores que estic esperant impacientment que escrigui l'obra mestra que sé que escriurà en un futur. Sé perfectament que l'escriurà. No pressure, Irene, tranquil·la, no et sentis pressionada per això que estic dient, però sé que escriuràs una obra mestra. T'estic
veient venir. I aquesta és la vocació, l'especialitat, el propòsit del Premi Documenta. I des d'aquí m'encantaria humilment felicitar aquest premi, que va quedar desert en la seva última edició, per cert. Trobo que és una cosa que honra molt aquest premi, però que ens ha descobert grans i joves talents de la literatura. Pocs premis literaris tenen un propòsit tan bonic com el Documenta, de servir de porta d'entrada a joves talents literaris. Així que gràcies Premi Documenta per premiar joves talents de literatura. Gràcies Irene Solà per escriure aquestes meravelles literàries. Gràcies Neurona per seguir aquí, donant-ho tot, fent el que pots. No se't pot exigir més, ningú et pot exigir més. I gràcies Cafè per permetre'm fer la primera ressenya d'aquest canal. Això és tot, doneu-li el like si us ha agradat aquest vídeo. Deixeu-me als comentaris quin escriptor o escriptora creieu que escriurà el pròxim clàssic de la literatura catalana, aquell que llegiran en els instituts dels nostres nets, si aquesta pandèmia o el canvi climàtic no ens mata tots abans. I sobretot no oblideu subscriure-vos al canal per no perdre-us ningú vídeo. Llegiu molt.